Migachos i migatxes, com esteu? Fa temps que no fem vídeo, i menys de receta. Avui anem a fer uns espaguetis en lo que n'hi ha per la nevera. Ja està, així una cosa rapideta. Això que arribeu a casa, ay, no tengo para comer, quiero comer bien, quiero comer veggie, pero no tengo. Sí, en la nevera sempre tenim cosetes. Entonces n'hi ha que aprofitar-les. Entonces, què anem a fer? Pues mira, espaguetis. Espaguetis integrales. A mi el rollo este integral m'ha pegat ara. Jo abans no sabia ni el que era lo integral, però ara he estat per ahí, he mirat en internet i es veu que les coses, si són integrales, no estan refinades o no sé quina història i estan millor pel cos. Bueno, no ho sé. Jo, espaguetis integrales. Tira-li. Això, una meravella. Verdura para saltear. Això està ja tallat. Això ja, qui no s'ho fa perquè és un gosarro. Més gosarro que jo no n'hi ha ningú. O sigui, que és que n'hi ha que ser ja extremo, gosarro extremo. O sigui, això s'ho compreu, ho teniu a la nevereta. I en la planxeta, pim, 10 minutets i ja està fet. I val per tot, val per fer arròs, val per fer pasta, val per menjar-s'ho a soles, val per fer-se, jo què sé, una fajita, lo que vulgueu. Porta safanòria, pimentó roig, pimentó verd, col, floricol i ceba roja. Una meravella. I a més, 240 grams, que per una persona és de categoria. Nosaltres som dos, que vaig a fer per dos, però ara us explicaré les quantitats. Una cebeta, tot el món té per casa, i després una sobra que tinc també, per això us dic, és que són tots coses que n'hi ha a la nevera, de floricol de la setmana passada, que vaig fer fideu guadixa vegana, que per ahí vos vaig a deixar un altre vídeo, I en això anem a fer avui espaguet... Espera, i per la salseta li vaig a ficar el que a mi m'encanta, la leche esta d'avena, alternativa vegana i bio. Que jo que sé, això és una merda, saps? Però bueno, per no tirar-li la nata típica, pues li tira això, que jo supose que té... Bueno, no te penses, Tiene no sé quantes calories... Bueno, fer-la mà, que li tire salsa vegana d'esta. Que avui tinc ganes de ser didàctic. Avui vaig a fer didàctic, avui vaig a fer un diagrama i tot, me cae en la mare i una pissarreta, tot per l'aire avui. Això és el que vos estava dient, ¿vale? Això sí que m'ho ha explicat a mi una nutricionista que jo anava, Entonces, això és la teoria del plat, ¿vale? Entonces, el plat n'hi ha que partir-lo. La meitat del plat pràcticament, no exactament, però quasi, són les verdures, el verd, verdures, fruites, tot el verd, ¿vale? Tot el vegetal, que són 150 grams. Evidentment, no sigueu tarrossos, no estic parlant de verdures sofregides, fregidotes en tempura, bandidos. Estic parlant de verdures al forn, al natural, en la paella, coses així bé, amb un poc d'oli, però sense passar-se. Vale? 150 grams, quasi la meitat. Després en el plat tindríem els hidrats, que són la pasta, l'arròs, etc., 80 grams, i les proteïnes, carn o peix, uns altres 80 grams. Com jo, això m'ho menjo, el que faig és donar-li-ho a les verdures. Vale? Això val més o menys per tot el món, canviant les quantitats en funció de com sigueu d'esportistes o el que cremeu o joves que sigueu, jo què sé, però més o menys la teoria està del plateret val per tot el món. I bueno, parlant de tot un poc, que avui he llegit el vídeo molt nutricional, no us penseu que quan els veganos o veguis entre setmana o de sempre tot, també han de menjar proteïnes, perquè les proteïnes són necessàries, les proteïnes són el que fa que el nostre cos, els nostres músculs, la nostra pell estiguen on toca. De fet, ja sabeu que l'ésser humà diuen que va evolucionar perquè el cervell va créixer de menjar carn. Això és així, no és cap mentira. El que passa que avui en dia tenim alternatives i podem menjar proteïnes vegetals, per exemple, com són les llegums, com és tot el tema de soja, tot el tema de fruits secs, tot això aporta proteïna sense tindre que menjar-ho d'origen animal, ¿vale? Doncs ja sabeu que si algú vol fer-se vegano o vegetariano o el que siga, ha de complementar la seva alimentació de verdures i d'hidratos també amb proteïnes, perquè això fa falta, però és igual que els hidratos. Jo, tot el tema este de les dietes i això, tot que és tot molt polèmic, això, anem a veure, fa falta menjar de tot, el que passa que n'hi ha que menjar-ho en la mesura que toca. És a dir, si te pegues una macarrona de 200 grams de macarrons, doncs te vas a posar gros i te vas a posar malalt, però cabró, no te menges això, Però, si tu te menges els macarrons que toca, són sants, perquè això és la gasolina del cos. Les persones necessitem hidratos de carbono perquè és el que ens dona l'energia per a passar les hores del dia. ¿Vale? O sigui que jo, personalment, penso que n'hi ha que menjar de tot
en la mesura que toca. ¿Vale? Pues ja tenim. Però sí, els espaguetis, que estan ahí bullint, 8 minutets, al dente. I la cebeta lo primer, a sofregir un poquet, i ara li tirarem la resta de verdura. La bolseta eixa que ja ve preparat, els gossados com jo, i la floricol eixa que va sobrar. I ahí acabarem de fer tot. Vale, pues això ja ho tindré. Ja tinc les verduretes sofregidetes. Li he posat també un poquet d'herbetes ahí, orégano, un poquet de pebre, però molt poquet, perquè no pique. Doncs ara li vaig a baixar el foc al tope, perquè no se me cremen. I li vaig a posar ja els espaguetis, que els tinc així, ja els he escorregut, els he posat un poquet d'oli perquè no s'apeguen molt, perquè no se queden tot apelatonats. Ja sabeu que la pasta, si la deixes un rato sense mezclar-la en res, pues apelotona. Entonces li poso un poquet d'oli, AOV, que diuen ara. Jo, la primera que ho vaig llegir això, una receta d'internet, to loco, AOV. 2 cucharitas de AOV, y yo, hostia, ¿qué será la AOV? ¿Qué será la AOV? Un ingrediente de esos raros, moderno, hipster, eso es hipster, AOV, eso es hipster. Hostia, dic, AOV, me'n vaig ahir al Google, AOV. Aceite de oliva virgen extra, aneu a fer-la, aceite de oliva virgen extra, AOV, això què vol dir? Tio, di-li oli d'oliva tota la vida, és que no saben què inventar, no saben ja què inventar. Bueno, va, gent, us ho ensenyo això, que si no, no ho veieu. Veieu que no... Vaig a barrejar-ho tot, li vaig a tirar la meva salsita especial i continuem. Oh, ja estaria. Us ho ensenyo així un poquetet, ahí a la càmera. Uns espaguetis ràpids, facilets, bons no s'hi estaran, vaig a pensar que sí, vaig a pensar. I facilets. I res, amigatxos i amigatxes, ja avui per avui tot. Vale? Adeu!